Hola, fantasmes! Hola, gatets i gatetes! Com esteu? Quina alegria poder parlar amb vosaltres. Nosaltres, els mestres i les mestres, tenim moltíssimes ganes de poder estar de nou amb vosaltres. Però per ara la millor manera d'estar en contacte és a través de les pantalles. Per això hem estat pensant, perquè els mestres i les mestres també pensem de quan en quan, i hem decidit fer unes activitats que a més d'aprendre també són divertides i senzilles. I estic segura que ho passarem superbé, desenvolupant la vostra imaginació i creativitat, que d'això, de ces dues coses, sabem que teniu un bon grapat. Després podeu enviar-les a un correu que els meus companys i companyes vos diran, us explicaran a continuació. A aquestes activitats i jocs els hem posat el nom de reptes educatius. I què és això del repte educatiu? Doncs no tingueu pressa, que ara a continuació vos explicaran. Com diem en classe, atenció, atenció, poseu orelles d'elefant i ulls de musol. I atents per a saber què teniu que fer. Besets per a tots i totes i una abraçada supergegant. Adeu! Quan presenteu la vostra activitat, el repte en forma de foto o de vídeo, ha de fer-se sense veure's la vostra cara. Se sentirà la vostra veu, la vostra explicació o fent l'activitat, però com a mi, de manera que no es vesga la vostra cara. Hola, xiquetes i xiquets, com esteu? Espero que molt bé. Jo avui vinc acompanyada del meu amic Lumière. Sabem que durant el segon trimestre heu treballat super bé i estem segures que durant aquest tercer trimestre aneu a treballar igual o millor encara, imagineu, i aneu a realitzar les tasques que vos enviem totes les setmanes. I jo sé el que esteu pensant. Erika, però ves al gra, què és això de reptes educatius que estaven comentant les teues companyes les mestres? Doncs mireu, vaig a explicar-vos. Els reptes educatius són diferents activitats que aneu a proposar-vos els mestres una vegada a la setmana. Aquestes activitats seran de les diferents assignatures de castellà, de valencià, matemàtiques, anglès, educació física, plàstica. I vosaltres tindreu una setmaneta aproximadament per a fer-les i enviar-nos els resultats. Val? Segur que aneu a passar-se-ho superbé. Una besadeta molt gran. Adeu, adeu! Hola, campions i campiones! Com esteu? Sabem que esteu portant-vos superbé i estem segures que se vos van ocorrir un muntó de coses, perquè els vostres cabells, encara que estem a casa i no a l'escola, no han deixat de funcionar, a que no? Ens agradaria molt que ens enviareu les coses que feu i volem que sapigueu que estos reptes són voluntaris, és a dir, només es fareu si vos avellissen, val? Nosaltres tenim moltes ganes de que ens ensenyeu tot el que sou capaç de fer. Ànims, valents i valentes! Mua! Hello, boys and girls. How are you at home? Are you okay? I'm sure you're very fine with your family at home. Okay, jo vaig explicar-vos com podeu enviar els vostres reptes educatius, perquè estem esperant rebre-los. Heu de ser molt creatius i creatives, que segur que ho sou. Teniu una imaginació desbordant i sabem que sabeu fer-ho de meravella. Podeu, per exemple, fer una manualitat, fer un dibuix molt bonic, fer-li una foto, podeu cantar, podeu ballar, podeu recitar i, per què no, podeu involucrar algú de la vostra família, al germà o a la germana, al pare, a la mare, algú que estiga per casa. Segur que estarà encantat d'ajudar-vos. Jo vos he deixat algunes idees, però segur que vosaltres, amb la vostra superimaginació, sou capaços d'enviar-nos la solució a reptes d'una manera meravellosa. Així que, ànim! Esperem que us envieu coses
superxules. Hola a tots i a totes, com esteu? Segur que superbé. Bé, i quan ens heu d'enviar els vostres reptes? Doncs el mestre o la mestra el penjarà el dilluns i des d'eixe dia fins el divendres de la mateixa setmana teniu de temps per enviar-nos les vostres fotos o el vostre vídeo sobre el repte que vos hem proposat. D'acord? Així que res, espero que esteu molt bé i segur que es veiem pronte, que ja tenim moltes ganes. Besé molt fort. Hola, artistes! La Granota, Gustavo i jo anem a dir-vos on podeu enviar totes aquestes coses meravelloses que us ha dit Maria Àngels que podeu fer. Aneu a enviar-ho al correu cipsanjuanbosco@gmail.com i en l'assumpte posareu el nom de la vostra classe i de la vostra tutora. Per exemple, si sou de la classe d'àngels, posareu fantasmes àngels. Xiquets i xiquetes, que ganes tenim de veure-vos, moltíssimes, i esperem que participeu molt. Ara Gustavo i jo vos deixem a Àngels perquè us explique el repte d'aquesta setmana. Adeu, amics i amigues! Bon dia, amiguets i amiguetes. Com esteu? Jo tinc moltes ganes de veure-vos i de tornar a l'escola. Ja queda menys. I per a que ens passe aquest temps més ràpid i siga divertit, vaig a dir-vos una endivinalla, per a que aneu calfant-se el cap. Esteu preparats? Endivina, endivinalleta. Una cosa blanca, blanca, que tota la gent escampa. Una cosa negra, negra, que tot ho arreplega. Ja l'heu endivinat? Per si de cas, us donaré unes pistes. Són dos, i són la conseqüència del moviment de rotació de la Terra. Esperem amb molta il·lusió la vostra participació. Fins prompte!